Què tal? Benvingudes i benvinguts a Les Migdia. L'actriu pinedenca Míriam Iscle protagonitza l'estrena d'aquest vespre a TV3 en format de documental. Es tracta de La Víctor, dedicada a la vida i trajectòria de l'escriptora Caterina Albert, que va signar la seva obra amb el pseudònim Víctor Català per circumstàncies de l'època. En parlarem amb l'actriu Míriam Iscle i avui també coneixerem de prop l'associació Canviem de Pineda. És migdia amb Maria Josep Hernández. Avui al vespre, quan faltin 5 minuts per les 10, s'estrena a TV3 La Víctor, una producció de TV3 i Minoria Absoluta, amb direcció de Francesc Escribano i amb guió de Sílvia Soler. S'endinsa en la biografia de Caterina Albert, més coneguda com a Víctor Català, pseudònim amb què va signar la seva obra. L'actriu pinedenca Míriam Iscle és l'encarregada de donar vida a l'escriptora. Míriam, bon dia. Hola, bon dia. Míriam, vaja, suposo que un honor també representar aquesta dona emblemàtica de la literatura. Home, la veritat és que quan m'ho van dir, bueno, a mi em va entusiasmar, a més perquè és un format molt diferent del que estem acostumats a fer, perquè és una mena com de, entre cometes, fals documental, no?, en el que realment queda al descobert, que és Míriam Iscle, que li han encarregat que faci de Víctor Català, i s'estableix un joc molt, molt curiós amb la gent que jo entrevisto per agafar informació i amb diferents inserts ja fent de Víctor Català, no? És, jo penso que és un format molt diferent, no sé si ho vas veure, se'n va fer un que era del Sunyol fa molt temps, el va fer per Arquillué, i era un format semblant, és a dir, és l'actor el que li encarreguen fer aquest personatge i el que es fa és un viatge amb ell demanant, doncs, informació al voltant d'aquest personatge, no? I és una manera diferent de descobrir-lo. I d'acostar-ho al gran públic també amb aquesta innovació, no?, que ens proposa, era un gran director també de televisió, Francesc Escribano, eh? Clar, el format ja és molt de gent que en sap, no?, i que sap despertar la curiositat en la persona que està a casa veient la tele, no? Vull dir, hi ha entrevistes a escriptores, a enteses del tema, com Maria Àngels Cabré, Lluïsa Julià, la Irene Muñoz, que és una especialista, el nebot de Caterina Albert, Laura Borràs, Maria Buigas, o sigui, s'ha intentat fer un treball de recerca també amb gent molt interessant, i amb això Sílvia Soler també, doncs, una escriptora molt coneguda, ha fet una gran recerca i ha estat molt, molt divertit de fer també, saps? Molt lúdic, jo he après moltes coses que no sabia, evidentment, i penso que la gent també, no? Míriam, què és el que t'ha colpit més d'endinsar-te, de ficar-te a la pell de la Caterina Albert? O sigui, de fet, el que vas descobrint és que era una dona molt especial, no? Aquesta doble identitat que va jugar sempre entre Caterina Albert i Víctor Català. Caterina Albert, ella jugava sempre que era una dona de casa seva, que només es cuidava de la seva mare, de la seva àvia, que era una dona que no alternava, no tenia amistats, era una dona com molt, molt casolana, molt tancada, molt tímida, i per l'altra, una dona que és doncs un estàndard en la literatura i que s'endinsa en mons molt obscurs, no?, com drames rurals, com La infanticida, que va ser el seu primer monòleg teatral i que va ser un daltabaix en els premis de literatura d'Olot, no? Que llavors, a partir de llavors va decidir signar com Víctor Català perquè va ser un escàndal, no?, que una dona molt joveneta escrivís un monòleg sobre una dona que tira el seu fill a la roda del molí per no ser descoberta, que ha estat una mare sense parella, no? Una cosa tan moderna, tan bèstia com aquesta, no? Llavors aquesta dicotomia entre les dues personalitats d'aquesta dona, que es va inventar Víctor Català, però es va inventar també una Caterina Albert, no? Una Caterina Albert que va funcionar d'una manera allà a l'Escala i, a més, una doble vida que tenia també, que venia molt a Barcelona. Ella tenia un pis a Barcelona amb la seva família i també es passava grans temporades a Barcelona. Vull dir que és una dona que, pel poc que se sap d'ella, perquè realment no hi ha més enllà d'una informació literària sobre ella, perquè ella es va encarregar de mantenir molt en secret la seva vida i la seva família també s'ha encarregat de fer-ho,
doncs, fins on s'ha pogut arribar, penso que és un estàndard molt important de la literatura catalana, és dona, i penso que és un honor, i a més va fer ara, ella es va morir el 66, jo vaig néixer el 66, que això em feia molta gràcia de dir-ho, sí. I realment va viure, no sé, cap a prop de 100 anys, 90 i pico d'anys, no? Vull dir, penso que és una dona d'una riquesa literària que no sé si en som prou conscients, no? Avui jo crec que n'agafarem consciència amb el que ens transmets, Míriam. Sí, jo penso que a més pot despertar les ganes de tornar-la a rellegir, cosa que vaig fer jo, perquè jo me'n recordo que havia llegit, doncs, això, la cosa d'ella, però quan era més jove, no? I de fet ha sigut un redescobriment de tornar a agafar la seva literatura i gaudir molt de les paraules de Caterina Albert i de Víctor Català, no? Que tenen una escriptura molt especial, molt rica, però absolutament rica, una dona molt curiosa amb la llengua i molt lúdica amb les paraules també, no? Parlava molt com escrivia, com parlava la gent, i la gent enriquida, no? Enriquida en paraules de pescadors, en paraules de la gent de la muntanya, i té una sonoritat i una musicalitat que penso que de cop i volta descobreixes algú que dius, jo vull tornar a llegir Solitud, no? No sé, espero que passi això. A mi em va passar fent-ho, o sigui que espero que passi a la gent també veient-ho, no? Sí, i el que ens transmets també, Míriam, és que és una realitat encara, diria, actual, no? Aquesta dualitat que s'intueix, no? Entre en la seva doble identitat, una mica la dona avui dia també té, no en aquest extrem, però sí. Déu-n'hi-do, eh? I tu que has representat personatges forts, eh? Sí, bueno, clar, a l'època era més difícil, no? Es pensava que una dona era un animal de cabells llargs i d'idees molt curtes, no? Uh-huh. I ara, bueno, llastimosament es produeix un efecte molt estrany a la nostra societat que no sé què ens passa, que anem enrere en vés endavant, no? Uh-huh. I tornem a tenir com, bueno, no, jo no la tinc, però vaja, sembla que hi ha un bàndol que té una idea sobre el que és la figura femenina que no ha de tenir o no ha d'exercir la seva igualtat, no? Sí, sí. I penso que la humanitat està feta de dos gèneres, el femení i el masculí, i tots dos aportem grans coses en el món de les arts, en el món de tants camps, no? I que el moment del reconeixement em sembla que ja ha passat, o sigui que ara ja hauríem d'estar en una altra fase i no hi ha manera, no? No hi ha manera. També no vull acomiadar-te sense fer un apunt de dona no reeducable, perquè en aquest cas, pels oients que no ho sàpiguen, Míriam Iskla representa una periodista russa que va ser assassinada l'any 2006 per anar en contra del posicionament del govern de Putin en el conflicte de Txetxènia. I clar, la bona notícia aquí per Pineda és que també ho portes això a Pineda, aquesta obra guanyadora del Premi Butaca 2016, i que el veurem aquí a Pineda, tindrem la Míriam Iskla el 7 de maig, fes-me un apunt. Sí, a l'auditori, eh? Fa moltíssimes ganes de portar aquest monòleg, és que és un monòleg molt especial. Jo m'ha donat grans plaers i a més he tingut un creixement personal i penso que és una cosa molt interessant a plantejar, no? O sigui, realment la llibertat de premsa i la necessitat de ser honestos i conseqüents i molt lluitadors fins al final amb el que pensem i amb la veritat, sobretot amb la veritat i amb la necessitat de que la premsa, que avui en dia esteu francament amenaçats, pugueu explicar les coses tal com són i nosaltres dedicar-nos a decidir i a créixer, no?, en aquesta reflexió, no? Reflexió que compartim avui amb la Míriam Iskla, la Iskla, la nostra Iskla. Míriam, moltíssimes gràcies per atendre's. Hem tingut aquest rampell. Tenim un gran col·laborador a la ràdio en matèria de teatre, que és en Josep Maria Rovira, que mai se'ns pot escapar res. Gràcies. Un gran amic que tinc. Míriam, moltíssimes gràcies.